Hola, què tal? Benvinguts, benvingudes un dia més al Mosaic de les Comarques. Avui ja no vaig de Barbie, quina pena, perquè és que m'haguera quedat tota la setmaneta disfressada, però queda molt de carnestoltes per davant, queda tot el cap de setmana de cosetes que anem a oferir-vos i ara sí que anem a parlar de què? De videojocs amb nuestro videojueguista de cabecera, que és Alberto Calatayud. Què tal? Molt bona vesprada, un dia més així, com sempre, a parlar de videojocs i a contar què és el que hi ha aquesta setmana i, aquesta setmana. N'hi ha moltes coses. Jo volia preguntar-te, perquè a vegades el dic, este cada setmana o ja ha eixit? Esta setmana què en dus? A veure, resulta que com se'n vam anar a Fitur i aquesta setmana no va haver programa i ha hagut molts llançaments, anem un poquet una setmana endarrerida. D'ací 3 programes es posarem al dia perquè ja baixa un poquet el nombre de llançaments, no? Però tenim aquesta setmana un llançament de fa 2 setmanes i 2 de l'anterior. Vale, perfecte. Però ja en 3 setmanetes ja no anirem en Canàries, ja estarem en l'hora que toca, vale? Comencem en Silent Hill. Així és. Silent Hill és de Short Message, que és un joc gratuït que es va llançar el dia 31 i que es va llançar per sorpresa i és que es va anunciar a un State of Play de Sony que no podem comentar el programa perquè, ja dic, anem endarrerits en els llançaments i no hi ha temps, però bé, grata sorpresa perquè sabíem que teníem que ve en camí el Resident Evil 2 Remake, però aquest llançament es llança de forma gratuïta per sorpresa en exclusivitat per a PlayStation 5. I és un punt a favor per a la saga, vull dir, els fans pareix que estan contents i que si els jocs que venen a continuació són com aquest, pareix ser que la saga pot tindre que pot renaixer, per així dir-ho, que és possible. Clar, és una saga de fa no sé quants anys que un dia podries a lo millor fer repàs perquè han tret ja moltíssims de Silent Hill. Fa una dècada van intentar fer aquest renaixement, sí, però va fallar un poc. Ara estan retornant a intentar-ho després d'una dècada. Abans de comentar-ho breument direm que en l'State of Play sí que és de veres que ens van llançar trailers de Death Stranding 2, de Rise of Ronin, ens van mostrar un tràiler de Sonic Generations que els tornen a rellançar el joc, anomenat ara Sonic Cross Shadow Generations perquè retorna Shadow. Va ser un State of Play de 40 minutets prou normalet, però ja dic que la grata sorpresa va ser aquest Silent Hill. Que una pinta increïble, la veritat. De Short Message, que principalment ens narra la història d'Anita, que està atrapada a un conjunt de departaments abandonats. Està totalment aïllada i rep missatges per telèfon molt de vegada en quant de les seves amigues. O de bullying. De les seves amigues Maya i Amelie, ¿vale? I com deia, és un renaixement que bé, recordem que Hideo Kojima estava abans en Konami encarregat de la franquícia i se'n va anar al 2014 i se'n va anar deixant per a PlayStation 4 llançada una demo tècnica anomenada PT, que és Project Tears, però la direm PT, tot el món la coneix així. PT era una experiència prou fastigosa, és a dir, era un Silent Hill molt especial perquè estaves sempre en tensió. I sí, tenen una cara de asco, però és que, clar, el Silent Hill estem en el terror, clar. Estaves sempre en tensió i era diversos corredors d'una casa, entraves per una porta i es tornava a repetir el cicle, tenies que descobrir a veure com continuar. Era una demo especialment, jo la recordo, tenia 14 anys, no la vaig jugar, però sí que és cert que vaig veure a diversos youtubers favorits en aquella època jugar-la i la veritat és que... parles com si fora de fa 30 anys. Fa 10 anys, vull dir, tenia 14 anys. A més, imagina't un xiquet de 14 anys la impressió que tindria, no? Del PT en aquest moment. A mi em pareixia, però no, sí que és cert que té, a pesar de ser una demo tècnica, té el seu reclam dins dels fans de la saga i està molt ben reconeguda. Llàstima que Hideo Kojima se'n va anar i va crear el seu estudi, Kojima Productions, per a fer Death Stranding, seqüela, ara un joc en exclusivitat per a Xbox que està en desenvolupament. I un altre per a PlayStation, no para aquest home, no para mai. A guanyar dinerets a tope. No para mai,
Però aquest Silent Hill és cert que no existiria sense Pete i demostra que ha tingut molta inspiració d'eixe Pete. I és que en aquest joc trobem... Sí que és cert que no és tant de terror com PT, hi ha més part de puzzles i tal per a descobrir la història de què és el que està passant, perquè en aquests departaments on està ella atrapada han anat aconteixent diferents suïcidis de joves dels seus voltants i ella ha d'anar investigant, mirant documents i tal, per a... O sigui, que té una trama que no és per a tots els públics. Per a veure què és el que hi ha. No és per a sí. tots els públics i de fet he de destacar que el joc ho advertís només obrir-lo, que té compta situacions d'abús, maltractament, bullying, depressió i ansietat, és a dir... És un joc complicat i intens. Però he de destacar que molt bé, vull dir, no tots els jocs s'atreveixen a parlar d'aquests temes i més a dia d'avui que estan les coses un poquet més... que a la mínima el diuen ye. Aleshores, bueno, està molt bé que retorni Silent Hill amb molta essència i que, bé, com dic, llança moltes esperances per als fans de la franquícia perquè està molt bé. De vegades en aquest joc ve la presència maligna i et perseguís i no tens res amb el que defensar-te, per tant hauràs de córrer fins que desaparega. I això pues, està, aquesta tensió constant que bona venia pinta, de veritat. PT, perquè aquesta tensió constant, perquè de repent pot aparèixer davant i soltar-te un screamer i sorprendre't, o el que dic, que el sents però no saps per on ve, està molt bé i ja dic, els fans tenen ganes de veure aquest remake de Silent Hill 2 que ve i aquests nous projectes que se'ns venen de la franquícia, a veure si per fi renaix com li toca i no com fa 10 anys que les pel·lícules van ser un fracàs i els projectes no van anar massa allà pel fet de que Kojima se'n va anar, així que veurem què és el que ens depara aquesta franquícia. A veure, ara se n'anem a parlar de Like a Dragon, Infinite Wealth, Yakuza 6. Torna la 6. saga Yakuza al programa. Ja vam parlar fa uns mesos de, segur que el recordes, no? L'home que va borrar el seu nom. Sí. I és que això doncs bé, és una continuació, però amb l'altre protagonista. Recordem que el que era el protagonista de The Man Who Erased His Name era Kazumi Kyuri, que és el protagonista de totes les entregues fins a l'entrega 6 de la saga, i que Ichiban Kasuga és el protagonista de Like a Dragon i ara d'aquesta seqüela de Like a Dragon. Per tant, cal destacar, és important jugar els anteriors. A veure, com a tal, té una trama independent. Vull dir, tu pots comprar el joc i disfrutar-lo i vas a entendre el que és la trama principal, no hi haurà problemes. Però igual el perds lo de baix, no? Les subtrames. Ara bé, efectivament, per entendre d'on ve el protagonista, perquè s'enjunten els dos protagonistes, has de veure la trama de The Man Who Erased His Name per a veure d'on ve, entendre coses, també has de jugar el Yakuza 7 per a entendre un poc la història d'Ichiban, perquè ens conta que després dels aconteixements del Yakuza 7 i per unes coses que passen en aquest joc, una cosa du a l'altra i s'assabenta que sa mare biològica està viva i que està en Hawaii. Aleshores emprèn un viatge per anar en la seva búsqueda i és ahí on, bueno, pareix ser que no és l'únic que va darrere ella, hi ha molts malhechors de diferents doctrines que també volen agafar a la seva mare, no sé exactament el per què, tampoc he indagat. Bueno, perquè també s'ha de jugar per a descobrir-ho, tampoc vas a el cas és que allí en Hawaii es creuen els camins dels dos protagonistes de la saga, tant Ichiban com Kazuma, i decideixen ajudar-se mútuament. Ja veurem quins són els propòsits de Kazuma, els d'Ichiban saben que es trobarà sa mare. El cas és que... Molta lluita, a tope. Sí, bé, com estem veient ahir, és un RPG, ¿vale? A partir de l'entrega anterior, és a dir, Yakuza 7, Like a Dragon, el primer joc d'Ichiban, ens van canviar l'estil de joc. Era un joc d'acció en temps real, sí. Més proper al hack and slash, bueno, no és tan hack and slash, però sí.
I se'ns va canviar a RPG i de fet molta gent es va posar les mans al cap dient que com? Mira esta chica, bueno, Sí, es que sí. estava fent ahí yoga o no Dient sé què. com, però sí que és cert que va tindre molta acceptació i pues, de nou en aquest Yakuza 8, en aquesta seqüela bueno, que ara la saga es diu Like a Dragon, no? Un poc per a un nom més... Vull dir, Més al final, potent, no? Una També. Yakuza sabem tots el que és i Like a Dragon és més light, no? Bé, és una saga d'Atlus que està fent-se renom, al igual que altres sagues com Persona, que avui parlarem també, de fet. Error per a mi haver tret Persona 3 Remake, que és el que parlarem a continuació, Sí? tan a prop d'aquest. Vull dir, són dos títols, encara que ja estan fent-se de renom, que són considerats de sagues de nicho, que isquen tan junts, no sé jo fins a quin punt, de fet, ha venut molt poquet en el Sí. seu llançament i és una llàstima perquè veurem com afecta això al tema de la localització i les traduccions, perquè així en Espanya s'ha pegat una batacà important. Però està traduït així en Espanya? Sí, sí, sí. Este sí. Bueno, i l'anterior també, però vull dir que veurem com afecta això. De Persona 3 encara no tenim dades perquè va eixir el 2 de febrer, este és de fa 2 setmanetes, per això tenim dades ja. Però bé, igualment, és un joc interessant, a més, com dic, s'abandona al Japó, discorre a Honolulu, la ciutat de Oh, Hawaii, que guai. la ciutat més descomunal que s'ha vist a la saga, i tindrem, vull dir, si tu vols recórrer a peu, tindràs un bon temps. De fet, s'han introduït vehicles... Bueno, he vist que pots agafar hasta un meló, no? S'han Estava introduït, per pots ahí. fer moltes coses. Que Recordem xulo. que així també hi ha minijocs per a fer i moltes coses, no? Ahí estem veient, no? Sí, sí, que és un repartidor. Per a recórrer la ciutat tenim infinitud de vehicles, perquè ja dic, és enorme, no es pot... si vols fer-la a peu, tardaràs molt. I bé... Un joc prou complet, no? Aquest. Sí, molt Està complet, bé. la veritat. Respecte al combate, bé, com és RPG, tenim les tècniques que depenent de si estem més a prop o més lluny, li farem més dany o menys. També podrem fer-li colps per l'esquena, però he de destacar que aquestes tècniques també són un poc al voltant de la sort, és a dir, jo no puc apropar-me o allunyar-me del contrincant, per tant, això crec que és un poc ja més tirant tema de crítics i això dels RPG. És interessant. Jo ja dic, jo ho he dit moltes vegades, no he provat mai cap joc de la saga Yakuza, però la veritat és que criden l'atenció. M'apetiria provar-los. A mi este m'apetís, la veritat. Ara sí que anem a passar a parlar de I Persona sobretot- 3. Dime. Exactament, sobretot perquè ara ja no és tan fosca com en el passat la saga, sinó que és més... Anava a dir-te, els colors i tot han canviat moltíssim, no? És exacte. com molt alegre. Passem d'un ambient molt fosc Sí, sí. a les primeres entregues. Sí, sí. Així, al final també és perquè ara estem en Hawaii, no? Però... Ja, però està guai, no sé, és interessant, és interessant. Persona 3 Reload. Persona 3 Reload és un remake que feia molta falta. Per què? I no ho dic Ai, ja va la I persona, no ho vinga, dic jo vinga. perquè jo ja sabeu que sóc així el fan número 1 de Persona. Bueno, no ho dic perquè siga fan de la franquícia, sinó perquè bueno, és un joc que la seva versió definitiva, entre cometes, que és Persona 3 FES, no està disponible en plataformes actuals, sinó que la que està disponible és Persona 3 Portable, una adaptació que es va fer per a PSP que, bueno, llevava moltes coses del joc original i era un point and click, és a dir, no tenies exploració Ai, que 3D. susto, que m'he vist d'ahir tants, i jo dic, però què me traes aquí? Què passa? Llevava les cinemàtiques també de Persona 3 perquè la PSP era una portàtil i no Sí. tenia la capacitat. I aquesta és la versió que tenim actualment disponible. Aleshores, feia falta el remake? Sí, perquè FES, la versió FES, està estancada en Play 2. Problema, s'ha desaprofitat el moment clau, aquest remake era el moment perfecte per a fer una versió definitiva. I què han fet? Han fet un remake de la versió Persona 3, és a dir, el joc original de Play 2. No hi ha els continguts de la versió FES i tampoc hi ha els continguts de la versió portable. Han perdut un poc el temps en aquest aspecte. A veure, el remake està molt bé, vull dir, està estupendo. I probablement això ho han fet per a clavar estos continguts en forma de DLC, perquè coneixem a Atlus i ho farà probablement. Lo hacen. Però el joc és una meravella. I el trauen per a PlayStation 4, encara? Sí. De fet, m'estranya que no hagi arribat a Switch,
Jo tinc la sospita de per què és, perquè probablement Dinero? Switch 2 eixirà amb este joc, probablement. És que no, Sí. no tinc cap dubte. Vull dir, la saga Persona s'ha demostrat que en Switch ven molt bé i de fet més que en Xbox, per exemple, i per a Xbox l'han tret. Ara que ja no és exclusiu de PlayStation, jo crec que eixirà. Però ja dic, em falten els continguts. En el Persona 3 Fest teníem un epílog, The Answer, i en Persona 3 Portable teníem l'oportunitat de jugar amb un personatge femení i una trama més pròpia d'ella. Però això, al ser portable no hi havia cinemàtiques, no hi havia llibertat de moviment, exploració 3D, era un point and click, més una novel·la visual. Aleshores, era el moment perfecte per a fer eixa Definitive Edition, que jo crec, ja dic, que ho llançaran com a DLC o posteriorment, perquè Atlus és així. Bé, i què és el que trobem en aquest Persona 3 Remake? Doncs bé, què és persona? Una persona és una espècie d'esperit que podem invocar que representa el nostre jo interior. M'encanta, t'ha quedat ahí super zen. Eixa persona ens otorga poders, que són els que farem ús als combats, ¿vale? I bé, Persona 3 ens presenta la hora oculta. Què passaria si a les 12 de la nit, els dies en vez de tindre 24 hores, tenen una hora oculta extra a mitjanit, ¿vale? Doncs a aquesta hora oculta només podem accedir unes persones concretes, no? concretes, que som els que hem despertat les nostres persones. I bé, en aquesta hora oculta tindrem accés a l'hora fosca, que és una espècie de mazmorra on estarà el Tartarus i on haurem de lluitar contra ombres que volen robar la voluntat de la gent de viure i haurem de combatre contra aquestes en el món a part. Aleshores tenim el submundo. Tindrem que jugar en el món real, entre cometes, i després també podrem jugar allí, no? Perquè, de fet, el joc ens posa en el paper d'un estudiant d'institut japonès i en el món real tindrem que fer tasques del dia a dia, com és anar a l'escola, treballar a temps parcial, com és... el mateix que passava en Yakuza, passar no? temps en els amics, fer activitats del dia a dia, que de fet això ens ajudarà a fer aquestes activitats a pujar els paràmetres de l'RPG que gastarem en Tartarus, en l'altre món, és a dir, està tot relacionat. He de dir que aquesta trama és molt més seriosa, la d'aquest joc, que la de seqüeles. De fet, la de Persona 4, encara que vaig a un poc d'assassinats, és un poc Happy Flower, de fet. M'encanta. I la de Persona 5 pues, també, bueno, està bé, però aquesta és molt més fosca. Com he de dir-te que per a despertar a la seva persona, literalment, agafen una pistola i es peguen un tret al cap, i no és broma, aleshores, començant per ahir, de fet el protagonista dona a entendre que ha passat per una depressió i que tal. Vull dir-te, és una trama molt més fosca, i seriosa, i dona respostes i parla de molts problemes que tenim els éssers humans en la vida i en el dia a dia. Recordem que Persona 5, per exemple, era una crítica a la societat, de les èlites i tot això. En aquest joc es centra més en les persones i en els problemes, que ja dic, és una cosa que fa molt a la saga Persona i que està molt bé també. Està bé que parle de les persones. No? No, però no té, ja dic, no té res a veure perquè la persona és un ente que és el jo interior, no? Però això. Destaquem també els girs de guió, que hi ha uns quants, i que ja dic, en general, tot això fa que el joc siga molt humà i és una gran experiència que recomane i que tinc moltes ganes de jugar, però tindré que esperar a aquest ordinador perquè per a Switch doncs no eixirà, ja dic, eixirà per a Switch 2 probablement. Switch 2 quan eixirà aproximadament? Segurament a finals d'any. Segurament, farem Montepío. Ha eixit el director de Nintendo a dir que cap a l'últim trimestre tindrem notícies de futuros... Ja veremos. Ja està deixant caure cosetes, Si és que s'ha filtrat tot, hem parlat així dels leaks. Ja està clarito dit. Alberto, ens queda un breu temps per a comentar aquesta minisecció retro dins de la teva secció de videojocs. De què anem a parlar? Ai, ja lo sabia. Que me iba a extender perquè era obvio.
jo lo sabia. Lo sabíamos. The Dude Snow Bros, que és un videojoc de plataformes dels primers, bueno, no, sí, dels primers. No em sona de res, a abans veure. de l'època Super Mario, abans de l'auge i l'apogeo, és un joc del... Bueno, no és d'abans de Super Mario, però va per ahí. És del 1990, va ser un joc creat per Toaplan. És un joc d'arcade on has d'eliminar enemics en cada nivell. És un joc de... bé, dos personatgets, on bé hem de... Són homes de neu, no? Sí, hem de congelar enemics per matar enemics congelant-los amb boles de neu per anar superant els nivells. La dificultat augmenta conforme anem passant els nivells. Hi ha hi ha versió per a part d'arcade per a moltes consoles. De fet, Sí. la versió de Game Boy té 50 nivells amb 10 extra i 20 extra la de Sega Genesis amb 60. Tu has jugat? A mi no em sona de res, la He veritat. jugat una partideta en la típica consola esta que té 1000 juegos en uno, que jo tenia quan era molt xicotet i prou. Cuando tenía yo... Uy, esto era un poco abuelo cebolleta, La perillositat dels enemics augmenta progressivament. Quan arribem al nivell 21 del joc, ens apareixeran enemics lluitadors de sumo que llancen 3 o 4 boles cada cert temps. Al nivell 31, monos que llancen bombes que es converteixen en foc, que, bueno, això fa que ens costa més congelar enemics per a matar-los. O al nivell 41, cíclops que poden llançar-se volant cap als costats i bé, aniran per nosaltres. Cada 10 nivells trobarem un boss, un jefe per a lluitar, i també tindrem pocions per a matar enemics que ens atorgaran, això són com els power-ups, no? La vermella, velocitat. La blava ens augmenta la neu i, per tant, el mal que li farem a l'enemic al pegar-li. La groga incrementa la distància des de la que podrem llançar la bola i la verda servirà només per als stages extra, els stage bonus, on el personatge es tornarà un globus, s'inflarà i serà invulnerable i anirà volant matant enemics per el nivell. El joc va tindre, no sé per quina imatge anem, però bueno, el joc va tindre una seqüela anomenada Snow Bros 2, que, bueno, depenent de la zona geogràfica va tindre un nom o un altre, es coneix per With New Elves i Otenki Paradise. I de Canavent? També eren els mateixos personatges? No, de fet, així, bé, la base de la fórmula és agarrar, exacte, ahí tenim la portada, agarra la base de la fórmula del primer joc i la millora. De fet, trobem nous objectes, com per exemple aliment bonus, que ens donarà entre 100 i 1.200 punts extra, una bossa de monedes que otorga 30.000 punts, pomes extra, que bueno, tindrem que menjar 5 pomes amb les lletres de la paraula extra, i si ho aconseguim ens donarà una vida i passarem al següent nivell automàticament. Trofeus, que és el símil de la poció verda, és a dir, a cada personatge li donarà un cert potencial per a fer el nivell i jugar durant 10 segons matant enemics, i bitllets que depenent del color ens donaran 10.000, 5.000 o 3.000 punts si és de cada color el bitllet. Hi ha bitllets blancs, grocs i rojos, i cada un, com dic, tal. El segon joc, a diferència del primer, bueno, totes aquestes imatges són un poc, perquè és molt continuista, ¿vale? Però sí que és cert que en el segon joc tenim 4 personatges jugables, que és l'última imatge que he dut, que de fet la selecció de personatges és un poc... Ara ho veuràs? Vale, què passa? Ara ho veuràs. Però bé, tenim a Nick the Snow Kid, que és el principal, el protagonista de... Ahí la tenim. Però... És un poc estranya, sí, vull dir... Este joc que m'has dut crec que és dels més raros que m'has que portat jo pensava que això era fake, ¿vale? Que jo pensava que això era un meme, però ha estat buscant i buscant... És un poquet el Peque se va de marxa, no sé si has vist aquesta pel·li, però... buscant i té pinta de que esta és l'oficial, que algú em corregisca, però jo vaig estar buscant una bona estona i només trobava aquesta imatge. Que algú em corregisca, ja dic, si no és aquesta i demane disculpes, però és que pareix un meme. És un meme, és el meme de l'època. Ostres, que loco. Jo, disculpes de deberes si no és, Este però... xiquet ahí...
Disculpa de veres si no és, però és que no, jure que no he trobat altra. I així ja elegixes tu quin personatge volies. Nick és el protagonista del primer joc, que és el primer. Vale? Llança projectils que atrapen a l'enemic en una bola de neu i aquestes boles de neu... Així... És loquíssim. Sí, és boníssim. Les boles de neu es dividiran... Sí, posa-me-la gran, gràcies. Ahí, gràcies, Nando. Les boles de neu, El amo. les boles de neu quan atrapen a l'enemic es dividiran en diverses. Vale? Després tenim a Bobby de Thunder Kid que dispara llamps i atrapa l'enemic en una bola d'electricitat que quan l'atrapa eixiran llampets dispersats. És a dir, així també els protagonistes quan llancen el que siga d'electricitat, siga del que siga, també ataquen a l'entorn. No? Roy de Rain Kid llança una bambolla que atrapa l'enemic en aigua i quan l'atrapa llança onades. Esta bambolla que va als costats com fent onades per a dispersar el que hi haja. I després tenim a Richard de Wine Kid que genera tornats i els atrapa els enemics ahí i després fa un vendaval. No? Un poc amb certes característiques cada personatge. Cada uno té una cosa. Això, posa-me l'altra volta. Això és el que destaca aquesta seqüela, menys coneguda que l'anterior, però sí, Snow Bros és un joc que tal. He de destacar, que no he dut foto, que el primer joc es va rellançar per a Switch amb gràfics actualitzats. Ah, sí? Està en Switch? I el tenim en Switch per a jugar-lo, en físic per 30 eurets, en digital prou més baratet. Que bé, per a qui vulgui fer-se unes partidetes està divertit. I ja està. I bé, és un joc que, ja dic, és un dels mítics plataformes d'aquella època, no obstant, no massa recordat per molta gent. De fet, molta gent, quan jo li he dit vaig a parlar de Snow Bros al programa, em va dir que això que era, només 2 persones sabien el que era. És un poc I Nando, conegut, però... que Nando també ha jugat, el nostre realitzador. És un poc conegut, però al mateix temps és important. Ahí tenim ese record de Snow Bros que podem jugar. És que jo no puc ja. Alberto, moltes gràcies una setmana més per estar amb nosaltres. Mira, acabem de risotes. Seguim amb més cosetes al Mosaic de les Comarques. La setmana que ve més coses, eh? I ja en 2 setmanetes ja estarem jo, com sempre, en l'actualitat. Jo, com sempre, encantat de vindre així. La setmana que ve, més. Més, gràcies. Nosaltres seguim això amb més cosetes al Mosaic de les Comarques, així que no vos menegeu.